he sortit ballant i estic des del forn, que li surt una mica. El dia que jo no em posi nerviós, deixaré de ballar. Perquè vol dir que tant me fa i no hi tinc il·lusió. Si no hi tinc il·lusió, per què vas a fer-ho? No? L'Esteve fa més de 40 anys que balla i juntament amb la Carme, la seva dona, són la parella més veterana de l'escola. Porten des dels inicis ballant amb ells i celebrant amb aquesta 20 anys de gran nit de gala. Ballat sempre a les festes majors i ens ha agradat molt ballar sempre. El que passa que amb en Josep i la Carme, que ens coneixia, i ell ens va dir que feien la primera exhibició i ho vam anar-ho a veure i bueno, ens va agradar molt perquè el ball ens agradava. I bueno, vam decidir apuntar-nos-a. D'això fa 20 anys. Ostres, pues, igual fa 5 o 6 anys. En aquests 20 anys la parella ha ballat moltes modalitats, des del típic xa-xa-xa fins al sofisticat vals. Però qui va començar amb aquesta afició? Que sempre m'agradava més a mi que amb ella. Sí. El que passa que amb ella s'hi ha anat introduint. Sí. El ball a mi sempre m'ha agradat molt i ella no tant. Ella era més, quan érem novis això, era més de cine i de sortir i tal. I jo el ball em llamava més, però bueno. Sí. Però una mica a mica li vaig anar introduint. La Carme i l'Esteve no es dediquen al ball professionalment, però es prenen el hobby com si fos el seu treball i amb més de 40 anys dedicats encara no han perdut la il·lusió d'anar a ballar. Hem estat molts anys anant a concursos, a competicions, i la veritat és que això també et dona una mica de vidilla, perquè vas a ensejar, vas a treballar, i com que tens que sortir i veus la gent molt preparada, i gent jove i molt guapa, doncs tu també, clar, o vas a competir o no hi vas, no? I llavors pues, t'ajuda a tirar endavant i apretar i a fer més. I Josep, què puc fer? I ensenya'm això o ensenya'm allò, no? Un cop vestits i amb els nervis transformats en un somriure, la Carme i l'Esteve pugen a l'escenari per obrir la 20a gran nit de gala.